sortirà. Doncs anem pel llibre d'avui, ja quan me'n recordi ja us diré el què. La setmana que ve, el dijous 19, crec que és, hi havia una presentació presencial d'una autora, Can Sant Joan, d'acord, que amb el llibre La dona de gris, amb l'Anna Maria Vilallonga, d'acord? Però com les circumstàncies ja veieu quines són, doncs com es podrà fer en presencial es farà a l'Instagram de la biblioteca, eh? I ho farem l'autora i jo entrevistaré l'autora a través d'Instagram. O sigui, que això també us dona la possibilitat de que tots ho podeu veure, eh? Perquè tothom que entri a Instagram ho pot veure la presentació del llibre, eh? Que serà el dijous. A quina hora i quin dia? El dijous 19 a les 6. Dijous 19, a les 6, oi? Sí. De totes maneres, a la biblioteca us enviaran, suposo que l'anunci, l'activitat i tal, eh? Però bueno, ho sapigueu. Però ara no s'hi pot anar per això, oi? Que ens ha jugat, però bueno. Ja ho diu el Ja veurem com funciona això. Molt bé. A l'Instagram, si no teniu compte, és molt fàcil de fer. Res, un email i obriu compte i ja està. Llavors, doneu a seguir a la biblioteca de Montcada i llavors ja està, ja ho podeu veure. Amb això ja n'hi ha prou. Vull dir, a partir d'aquí, si després no us interessa l'Instagram, i a més voleu fer això per seguir les coses que es facin a la biblioteca, en fer això ja en teniu prou. Vull dir que no cal fer res més. Molt bé. Perquè obrir una compte a l'Instagram i seguir a la biblioteca doncs us pot ser útil perquè ara, com està anant tot plegat, estan fent moltes de les coses que abans es feien a la biblioteca, les estan fent a través de la compte d'Instagram. És a la Biblioteca de Can Sant Joan o a la Biblioteca General de la Hisenda? No. És que només n'hi ha una, a Instagram només n'hi ha una compte per totes, les dues biblioteques. Es diu de Bipsmir, que li diuen les biblioteques, les dues juntes, Bipsmir, que és les biblioteques de Mir. Molt bé. Com a Twitter també es diuen igual. És un sol nom per les dues biblioteques. Vale? No n'hi ha dues comptes, una per cada una. I el Jitsi també, els Bipsmir. Això és el sentit de l'economia, està bé. Exacte, és que no fan dues perquè és clar, que si no seria un rotllo tanta compte. Anem al nostre llibre. El fil invisible, doncs està el títol molt ben buscat. Des del primer moment ho tenim clar, que hi ha un fil que segueix tota una sèrie de trames. N'hi ha tres molt clares, no? Tres trames molt clares, que a més estan en diferents temps, no? En el present, amb un passat dels anys 60 i un altre passat molt més allunyat, que és el passat de la besàvia, la Ivonne. Per tant, tenim aquest fil invisible que travessa totes aquestes trames. Tenim aquest fil invisible que, a més, és el fil que també ens parla de la genètica, d'aquest dibuix, no?, que configura el genoma humà. Però alhora tenim moltes més trames que s'entrellacen amb molts fils, no?, que són doncs, els llibres aquests que ven el tiet, que parlaves, no? El tiet oncle, que si és oncle, que si és cosí, que si és cosí segon, bé, això també ho parlarem. Els llibres aquests que amb un sol error doncs, ja són una peça clàssica perquè precisament tenen un error, no? Els personatges aquests tan interessants que ens introdueix, com la pintora aquesta, la Remedios Varo, no?, que ens introdueix també un altre fil que ens podria conduir a aquestes pintores, a aquestes dones invisibilitzades per la història, no?, quan tenim grans pintors surrealistes que tots en podríeu donar noms ara mateix i, en canvi, segur que molts de vosaltres no sabíeu de la Remedios Varo, que era aquesta gran pintora surrealista que, a més, va néixer aquí, encara que
es va traslladar de seguida a viure a Mèxic i va realitzar tota la seva carrera a Mèxic. O sigui, hi ha tres fills molt prims, però molt transparents, però molt clars, però després hi ha molts altres fils que es van entrellaçant en tota la història i que ens van deixant diferents pinzellades en tota la trama. La Gemma Lienas és molt donada a fer aquest tipus de trames en totes les seves històries. És una autora que ha destacat sempre per lligar totes les seves trames de diferents maneres. Li agrada molt fer tapissos, no?, a l'hora de treballar. Ella va començar a treballar en el món, ella primer va ser professora en educació especial i després professora en educació normal. En la seva família estaven dedicats al món de la literatura, de l'educació i de la intel·lectualitat en general des de sempre, a més amb familiars d'ascendència francesa i catalana i castellana alhora. Doncs va tenir educació en literatura castellana, en els clàssics castellans, però també en literatura francesa i en literatura catalana. I va anar a escoles catalanes de la tradició en època franquista, no?, en aquestes escoles que es van fer que gairebé eren com amagades, no?, de diguéssim. El Liceu Francès, no? Va anar ella? Va anar també al Liceu Francès per la tradició que li va voler donar la seva mare d'educar-la en francès i també a partir de la família que tenia a Castella, a partir de la tieta, va tindre una forta educació amb la literatura clàssica castellana, amb la qual ella tenia un fort referents literaris. Aquesta primera època de feina en el món educatiu la va portar a treballar després en el món editorial, però també en el món educatiu. O sigui, va començar a treballar en editorials com Santillana, en el llibre de caire educatiu d'escoles, d'acord? I després també en el llibre, diguéssim, de caire juvenil, d'acord? Hola, buenas. Hola. Molt bona tarda. Llavors va començar a treballar, a escriure, quan ja portava uns anys com a editora a diferents editorials, en llibre juvenil, en el qual va tindre un gran èxit, sobretot en la seva col·lecció Carlota, que si alguna vegada teniu ganes, jo us la recomano, segur que a Montcada, a Elisenda i a Can Sant Joan també deuen haver-hi llibres de la col·lecció de la Carlota, perquè és una col·lecció que ja va començar per la gent jove, però que també agrada molt a la gent gran, que ha rebut molts premis perquè és una col·lecció d'educació en valors i d'educació en la pau, d'acord, que ha estat premiada des de la UNESCO, a la ONU, en diferents referents, precisament per això, per l'educació que fan valors a la nostra societat d'avui dia, d'aquest personatge que és la Carlota, amb com comportar-los i com comprendre, com entendre els adolescents i els adolescents a tota la diversitat cultural que ens ha arribat, a comprendre les noves realitats de les xarxes socials, de la diversitat cultural, de l'economia actual, etcètera, etcètera. O sigui, és una autora que ha rebut molts reconeixements, diguéssim, en la seva abast literari juvenil, no? I després, ja quan ja tenia un reconeixement molt ampli com a autora de novel·la juvenil, va començar a voler dedicar-se a la novel·la per adults. I és en aquest terreny que va començar a fer aquestes novel·les que us dic jo que semblen una xarxa, no? O que semblen un eixam, fins i tot, no? Hi ha tantes línies i tants eixos diferents que sembla que destaquin per diferents bandes, tantes línies diferents que a vegades tens, ho deia abans el francès, no? Tens que fer-te gairebé un arbre genealògic, tens que fer-te una fitxa per no perdre totes les línies que arriba a tenir, no? En el cas
també de la Gemma destaca molt per la seva banda de llibres d'assaig. Ella, tant a nivell de diaris com a nivell de llibres, de reculls, d'articles, d'assaig, ha treballat molt el tema del gènere, i de la lluita contra el patriarcat, d'articles, per exemple, contra la violència de gènere, contra, per exemple, el maltractament a les dones que treballen amb prostitució, contra tot el tipus de problemàtiques que estan al voltant del tema de gènere i de la dona. No? Llavors, ella ha recollit tota la sèrie d'articles que ha treballat en diaris, en ràdios, en qualsevol mitjà de comunicació, en una sèrie d'assajos que també us recomano molt de totes perquè és una autora molt crítica. I, per tant, una altra de les característiques que hi ha també en les seves novel·les és que el tema dona i que les seves protagonistes siguin dones és també bastant principal, no? Diguéssim, és d'aquells temes que sempre surten en les seves novel·les. I ara ja passant directament a la novel·la, diríem que doncs això, tenim aquests tres temes principals, no? Que serien la Júlia, avui dia, una dona que no té molt clar la idea de tenir fills, el seu marit l'està pressionant perquè ell sí que vol fer aquest pas, ella no sap si estima prou el marit com per fer aquest pas, però si l'està pressionant, si se sent en aquest moment de la seva vida en el que vol dedicar-se més a la seva professió que no sentir-se que per obligació, no? Com sembla que senten moltes professionals, no? Que en un moment donat, per obligació, has de ser mare tant sí com no. I llavors es fa aquest replantejament de la seva vida quan el marit li posa, el Carles, no? Li posa una mica entre l'espasa i la paret. A partir d'aquí, i de la idea de que ha de fer aquesta feina, aquest documental, que ella es planteja sobre la vida de la Rosalind Franklin, doncs parteix la primera línia d'investigació, no? D'aquest documental, i a partir d'aquí ens comença a parlar d'aquest primer fil, no? Que és la vida actual de la Júlia, no? I tot el que ens planteja la realitat d'una dona avui dia amb una vida activa de treball, que simplement tu vulguis realitzar-te d'una manera o d'una altra i que la teva visió de la vida no sigui, per exemple, tenir fills i estar a casa, sinó que vulguis fer un altre tipus de vida i que, en canvi, la visió patriarcal encara marqui que el fill últim, no?, ha de ser al final del matrimoni tenir fills, no? com si no hi hagués un altre camí més enllà. No? Llavors, la decisió, aquesta decisió, és la que marca el pas present de la història de la Júlia. En el moment aquest que ella decideix fer aquest pensament, decideix fer aquest repensar-se la vida de si vol anar per aquí o no, és quan ella decideix anar a veure aquesta àvia, aquesta besàvia, la qual no tenia gaire coneixement, de la qual no sabia gairebé res. Per una banda, el segon fill, que és la Rosalind Franklin, que és aquesta genetista que també va ser invisibilitzada pels seus companys en els anys 60, però que ha sigut invisibilitzada també a través de la història, perquè gairebé no s'ha vingut res d'ella, no? Doncs ho sabem a través de la investigació de la Júlia, d'aquest documental, que la Gemma Nienas, a més, ens entra en una altra estructura literària, no? Perquè ens barrega l'estructura literària comú, no? Diguem, ens parla present en flashbacks del passat que fa la Júlia, no? Que ens va endavant i enrere, però ens entra en una altra estructura diferent, que és la de l'estructura del documental, de la investigació d'un documental, de la documentació d'un documental, no? O sigui, que tenim com tres estructures narratives diferents, no? Que això és una barreja prou interessant.
Llavors, un cop arriba a l'illa de Bas, tenim aquests personatges que comencem a conèixer, que és aquesta família de la Júlia, que ella no sabia que tenia, que és la besàvia Ivonne, que és el tiet, que és el Pierre, el germà de la seva àvia, que són les cosines, i que comença a saber a partir d'aquí la història de la seva àvia, i d'aquesta fotografia i de la història, no?, de tot el fil que va traient a través del que veu en aquesta fotografia que no li acaba de quadrar, i en les històries que explica l'Odile i el Pierre que no li acaben de quadrar, no? I a partir d'aquí va estrellant tota una sèrie de fils, de petits fils, que va intentant lligar per quadrar tota la història que acabem lligant amb la història familiar, per una banda, i per l'altra, la història del documental, que ja vaig deslligant també per una altra, que és la història de la Franklin, no? I de com ella va aconseguir gairebé avançar al màxim sobre el sistema de la guerra. En canvi, el descobriment va quedar en mans dels seus companys, doncs, per la invisibilització. No només perquè els altres se n'aprofitessin dels seus descobriments, sinó perquè el seu propi company a Oxford va intentar invisibilitzar perquè l'envejava i perquè no en tenia ganes que ella s'emportés el reconeixement, la va invisibilitzar i la va deixar de constat tant com va poder a la seva pròpia companya, no? I com la història i la vida i tot plegat, no? Perquè va morir al poc de que passés tot això i, per tant, tampoc va poder portar més endavant les seves investigacions, doncs han invisibilitzat aquesta dona, no? Però, a més, la Gemma ens posa una pedra més, no? Com us deia, un fil més, que és aquest dibuix suposat que s'ho inventa, i ens ho explica al final, ens diu totes les coses que s'inventa, com el de la foto, que no és veritat que sigui aquella noia alemanya que és jueva, que no és veritat que sigui la germana de l'àvia, no? Diguéssim, no és veritat que sigui ella, sinó que era una altra fotografia. I s'inventa també que al quadre de la Remedio Varos estigués aquest dibuix de l'ADN, no? Però a través d'això ens introdueix a la Remedio Varos, que és aquesta pintora surrealista, que també ha sigut invisibilitzada, que també doncs, no ho coneixem gaire bé, no? I és una manera que té la Gemma, com us deia, d'introduir tot una sèrie de personatges, de dones fortes, interessants, no? Que ens vol explicar històries de dones, no? Que ens aportin moltes coses per parlar. A partir d'aquí, bueno, hi ha coses que ballen, ja parlarem, a veure què us ha semblat, hi ha coses que, bueno, ja veurem, a veure què dieu vosaltres, jo ja no dic res més perquè si no xerro massa. Després, segons el que expliqueu o no, ja us diré algunes coses que a mi m'han grinyolat, Ara, a veure, Francesc, Carme, a veure... Bueno, si voleu, puc començar jo, a veure... Sí, tu sempre te'n vas abans de l'hora, comença tu, va. No, avui em puc quedar fins al final, Afortunadament, escolteu, jo aquesta novel·la, esclar, m'imagino que com a tots, m'ha atrapat perquè, a més he vist que és la típica novel·la que té, i això ho he posat en el resum. Té tots els ingredients per fer una amanida d'allò més suculenta, perquè té tots els ingredients, ho toca tot, com deia l'Alícia, I això fa que és una novel·la entretinguda. És la típica novel·la amb la qual podríem fer un guió de pel·lícula, d'un film. Aleshores, m'ha agradat el fet de que està escrita en primera persona, tota la novel·la, i això li dona també un caràcter, I després també m'ha agradat el que deia l'Alícia, que toca, a part del tema principal, que és el de la seva pròpia família, toca aquest tema del descobriment de l'ADN, toca també la Remedios Varo,
Però després hi ha altres temes que m'he apuntat que també els toca com de refiló, que és, per exemple, la història, perquè fa una referència a la Segona Guerra Mundial. Després, la geografia, perquè ens fa un recorregut per diferents indrets de Barcelona, l'Ateneu, la biblioteca. Després també ens ubica en una illa de la Bretanya francesa que tampoc jo no la coneixia, també vaig entrar per internet a veure quina illa era. És a dir, que fa aquesta immersió a la geografia, no? Després una altra és la cuina, perquè si us hi fixeu parla força de cuina. Primer el Carles, el seu company, li fa aquell sopar per una mica ensarronar-la, a veure si la serrona perquè sigui mare, que penso que és... Fricandó amb llagostins! Això, fricandó amb llagostins! Quina gana! Però després, recordeu-vos que també hi ha una escena cap al final, quan s'entrevista en aquella pastisseria de la illa amb la mare, de la que havia sigut l'assistenta d'aquella senyora. I aleshores ja parla d'una cosa que et diuen gofres amb mel o xocolata, que també vaig mirar a veure què era perquè no ho sabia. Després, una altra qüestió que també m'ha interessat molt és la qüestió de la medicina, no? Perquè a part de la doble hèlix i del descobriment de l'ADN i tot això, parla del problema que té el Jan, que és un problema genètic i hereditari que només ho transmeten les dones, però ho pateixen els homes, que és la distròfia muscular de Baker. I després també parla de les herbes remeieres i dels fàrmacs. Llavors, aquest tema també em va interessar molt perquè ho toca com una pinzellada, però també ho deixa anar. És a dir, que com he apuntat en el resum, és com si agafés molts ingredients i fes això, una amanida d'allò més bona, eh? Sempre ho posant com a pal de taller la història de la seva família, eh? Llavors hi ha una cosa que em va semblar molt original i és que fins a l'últim paràgraf del llibre, fins a l'últim moment, no es descobreix qui és la seva àvia. Perquè recordeu-vos que ella està a l'avió de tornada cap a Barcelona, és quan llegeix la carta que la Ivonne fa amb el notari, i aleshores allà la Ivonne li diu coses, però tampoc no li diu qui és la seva àvia. I ella, quan allò que es reflecteixen a la finestreta de l'avió, ella es havia recollit el cabell que li feia nosa amb un llàpid, i es reflecteixen a la finestreta i veu una imatge que li recorda un calendari que li havien donat a la farmàcia i llavors diu, oh, però escolta, si m'assemblo molt, clar, ara ho entenc tot. Resulta que el seu besavi es havia entès amb la filla, es veu que s'havia entès amb la filla del farmacèutic. Havien tingut una nena, aquella noia la va donar a criar. La va donar a criar amb una altra persona i quan desapareix l'Odin, el pare de la nena, la recupera i, esclar, la nena, pobreta, es diu Odette, que d'aquí ve la medalla que troba en les golfes, que està borrada. Però m'ha semblat molt singular aquest final, no? Que fins a l'últim paràgraf no sabem... Ha mantingut la intriga fins a l'últim moment. Qui és l'àvia? I això trobo que és original, perquè és el que diu la Carme, que és un llibre com molt... No és molt d'intriga, però sí que té aquest punt que et fa que vulguis saber realment qui era l'àvia, perquè, escolta'm, i bueno, he trobat... Jo també me'l vaig llegir ràpid, perquè no és gens difícil. Sí. I em va semblar això, la clàssica novel·la que té tots els ingredients per atrapar el lector. Perdona, el fet que no ho va llegir fins a l'avió, també li fa pensar en ella que està en una família que no li són família. Clar. O sigui,
es planteja, quan sap, bueno, quan sap que la mare és filla, era filla del seu, de l'avi, del besavi, vale, es continua sent família, no? Però fins que ella no ho sap a l'avió, no sap que ella... Ella es pensa que no és ni família d'allà, perquè diu alguna frase que fa entendre que hi faig jo aquí, si no són... No, no, però, no, però jo diria que ella... No, no, jo diria que ella, a l'avió, ella ja sap que no és família de la Ivonne, però sí que és família de l'avi. Però és família de la casa, diria. El que passa és que... De l'avi, sí. Perquè ella ja sap que l'avi havia tingut una aventura. El que no sap fins al final és que la dona amb la qual es va entendre era la filla dels farmacèutics. Això és el que descobrim a través... Al final l'acullen com si fos de la família i és el més important per ella. Sí. La bona acollida que té, sí. Com la tracten i al final no obre la carta fins a l'últim moment perquè tampoc és tan important per ella ja. Sí. Mira, a veure, de tot el que has dit, estic completament d'acord amb tu. L'únic que jo remarcaria també, que també fa una... Bueno, també explica tot lo de la raça ària. I això també jo he trobat molt interessant. Clar, això és la política, el que he dit de bueno, la història de la política. Sobretot, jo vull dir, veig molt, molt important això de la raça ària, no? D'aquesta gent, cale, si no eres ros amb els ulls blaus i no sé quants o quantos, ja... I el segrest de les nenes, no només la raça ària, sinó que segrestaven nenes per donar-li a qui no tenia. Exacte. Sí, amb aspecte ari. Sí, sí. Ah, i després també... I resulta que l'Odet no era ària, perquè eren jueus o la seva família o no sé què, no? No, l'Odet, no, l'Odil, no? No, però era l'Odet. Era l'Odet. No, però la que segresten és l'Odil. És l'Odil. Sí, l'Odil és la que segresta. Segresten a l'Odil. Segresten a l'Odil i la que es queda amb la família és l'Odil. L'Odil no era ària. Escolta, el besavi era jueu. Sí, sí. Per tant... És que aquí s'ha de prendre notes per això. Les nenes llavors no eren àries, eh? Exacte. Les dues. No, però tenien l'aspecte de... Jo, de la procedència de la segona nena, diguem, jo m'ho vaig venir a veure, a venir una miqueta, de que l'avi havia tingut, el besavi havia tingut un rotllo, perquè sí. Això que et col·loquin una nena que ningú s'enteri, o sigui, s'assembla tant... Vale que el germà és molt petit, però encara que sigui petit, tonto no és, no sé. I la mare, diguem, la Ivonne, perquè està trastornada, veu perfectament que no és sa filla, però ell el que vol és una filla i sap que alguna cosa ha passat que no la recuperarà. Però que s'assembli tant a aquesta criatura, algú et fa pensar que al final te la porti, i que el pare es presenti amb ella sense problema. Jo una mica les banyes, però ja les vaig veure, eh? Jo això m'ho vaig venir a dir. És tant el dolor que tenc que aquesta dona sí. Ho accepta. I és un moment molt difícil de la història, de la guerra, sí. I jo suposo que ho accepta i mira... Les banyes benvingudes siguin perquè té una nena que és el que ella ha perdut. Sí, perquè al final eren petits, estaven en una illa, estaven amb toques de queda i segurament no estarien fent molta vida fora, en una illa tot el dia tancats. Doncs segurament passaria desapercebut igual per altres veïns i així. El que és estrany és que el germà, el Pierre, no se n'adoni que aquella nena no és la seva germana. Suposa que era molt petit, però jo crec que, vamos, que sí que s'haguera... Ell nota que és molt esquerpa i tal, però vull dir, es té que semblar molt la criatura... Perquè sí. És que tothom tragui, vull dir... Tothom... A veure, jo penso que aquest és un dels punts que és com una mica increïble, no? O sigui, per mi, que el Pierre, potser, mira, si representa que tenia 4 anys, pots dir fins a cert punt, però, bueno, és bastant difícil, que tu no... persona amb la qual estàs convivint cada dia que tu no sàpigues qui està la teva germana. Per molt que sigui el trauma. I la teva mare, al principi, que estigui en gran depressió, també pots dir que és molt gran el trauma. Però al final, o una de dos, o tu ho fas perquè tu acceptes que tu vols una filla tant sí com no i dius, aquesta filla que no vull ni que se sàpiga que el meu marit m'ha fet banyes. I, per tant, vull amagar-ho. I, a més, he perdut a la meva filla i, com que l'he perdut,
també vull una nena tant sí com no, i per tant, i que com que tinc tant de dolor, doncs m'agafo aquesta nena perquè sí. Ara, que la dona aquella enganyada no estava... No, però aquesta dona sabia que... Aquesta dona sabia que el seu marit no tenia relacions amb ella perquè ella estava només per la nena... tenia relacions amb algú altre. Vull dir, però aquesta dona, que ja és molt gran, està a punt de celebrar l'aniversari, agafa un llibre i se li cau un paper i llegeix una carta. Vull dir que ella no... Potser sí ho sabia, però no estava... No sabia qui, però no sabia qui. No estava manifestat d'aquí. Exacte, el que no sabia. S'imaginava, però sí que s'imaginava que el seu marit havia tingut relacions amb altres dones. Representa que és de més gran. No, ara ella li negava tot tipus de relació, no? Perquè només estava pendent de la criatureta, que ella, la seva... d'allò de mare, volia només estar amb la criatura petitona, no? I el marit el va deixar de banda. Jo tret del fil més novel·lesc d'aquesta història, que és d'intrigueta, i m'ha agradat, eh? A mi també m'ha atrapat de seguida. Jo trobo que, en general, ens està parlant de la dona, molt. Clar. De la dona, del seu dret a decidir, la maternitat, eh? Parla de la maternitat, això és importantíssim, del dret a que siguem reconegudes. Jo crec que aquests dos punts, ella ho treballa bastant en aquesta novel·la, trobo jo. Eh? Ara, jo la novel·la que he trobat, doncs això, intrigues, m'han agradat els perfils psicològics dels personatges, he après coses de ciència, eh? El tema de l'ADN és interessantíssim, i a més ella ho explica d'una manera molt didàctica. Hem conegut una pintora, hem conegut el tema dels llibres antics i dels col·leccionistes, la cuina, vull dir, és que el que has dit, bueno, poca cosa més a afegir que el que ha dit el Francesc. És que el Francesc ho ha explicat tot, eh? Ja no, encara em faltava una mica el que apuntava ara, que no, la Carme, i és que el perfil, diguéssim, de cada personatge, i veig que aquí els homes... els deixa una mica, diguéssim, a l'alçada del batum, eh? I les dones... Déu-n'hi-do. No, tampoc, no, tampoc, però no són les que brillen. No són les que ressalten. Vull dir, Déu-n'hi-do. El Jan, jo trobo que el Jan és un personatge que l'ha treballat molt. Sí, però de totes maneres... I el problema genètic que té... Jo crec que ha treballat bastant aquest problema, eh? Però pensa que ella, amb el Jan, diguéssim, d'entrada, què li passa? Que té una atracció... física. Clar, a veure, és que d'alguna forma aquesta noia és com que l'estigués utilitzant, eh? Bé, perquè la Júlia està passant un sotrac a la seva vida personal, està acorralada pel seu marit, que es veu que ha de decidir ja si serà mare o no, i aquest parèntesi que agafa, suposadament per treballar millor el seu guió... i anar a visitar aquesta família, li va de perles. I aquesta aventura li va molt bé amb aquesta noia, això. Vull dir, clar, és prou seriós el Jan per saber que ell, tal com està, no vol lligar-la amb ella. No és que no li agradi. Ja, però vinc a referir-me que, com dèieu, que dona més èmfasi a les personalitats de les dones que pas dels homes, eh? Hi ha molts homes que els toca molt de refiló. Sí. Però no els deixa l'alçada del batum, eh? Bueno, n'hi ha... A veure, el Pierre... No els dibuixa molt bé. No els dibuixa molt. No molt bé, ni bé ni malament. No els dibuixa molt. Els deixa desdibuixats. Sí. Amb uns caràcters una mica febles. Sí. No tan dominants com les dones. Correcte. Les dones les dibuixa amb un caràcter més fort. Bueno, és que la novel·la té quatre... Jo permite que quatre... personatges molt principals, que són la Júlia, la Ivonne, la Rosalind i la Remedios. I la Cristina. Bueno, la Cristina és una amiga d'ella, però vull dir, per mi els principals, són la Júlia com a tal, i clar, amb la seva amiga i els seus d'allòs, la Ivonne, que és la besàvia, que ha portat una vida, i després la científica, i la pintora, també. Vull dir, són quatre... Sí, bueno, però, a veure... Tens quatre homes, per exemple, el Pierre, que no pinta gran cosa, que és un home deprimit, llavors tens el tiet del Pierre, que està invàlid, que té una malaltia... El Didier. L'altre, que no me'n recordo. El germà gran es diu Didier. El Didier, que també està deprimit,
el Jan, que també està deprimit, o sigui, que els homes els han encasillat en una situació de minusvalència. Sí. Menys, excepte el Carles, perquè si us fixeu, el Carles, que és el marit de la Júlia, tot i que li posi el problema de la paternitat, de maternitat, és el que desendolla tot el problema de la família amb la investigació de l'ADN. És un tio molt en la feina, que tothom el tracta molt bé, la Cristina parla molt bé d'ell. I és també un dona. Ella no ho vol. Carles té una personalitat molt forta, entorn a tot el més. I jo no acabaria d'estar d'acord amb la Carme amb el protagonisme de les dones, amb una excepció. Jo et diria que la Júlia no és tan protagonista. Per què? M'explico. La Júlia és una transmissora. La Júlia és una... és la que ens ho està explicant, la història. És el fil, és el fil. És el fil. I la Júlia, de fet, és molt poc madura i bastant superficial en la majoria de coses. I la seva pròpia història és la més superficial de totes. Sí. És la més... Bé, no passa res. Saps? O sigui, sí, a veure... No, però la reflexió que ens fa sobre la maternitat és molt important. El tema de la maternitat i el tema que patriarcalment estiguem obligats a tenir fills en un moment donat i que tinguis que deixar la teva filla... I jo no he de sentir malament perquè no vol tenir fills, no el senti malament. El tema és molt important. Però no ho té clar, no ho té clar fins al final, És la Júlia és molt superficial. La manera en què... Com a personatge, la manera en què ho reflecteix ella és bastant superficial i una mica immadura en segons quins punts. Per mi és el personatge menys treballat de totes les dones. Jo, també el marit també és el que li dona la idea de que treballi sobre l'ADN. Vull dir, perquè ella no sabia quin tipus de documental fer i és el marit el que li diu i això. Clar, que és científic i li, clar. És veritat que els homes estan desequilibrats, però, per exemple, el Carles, en aquest cas, no seguiria la regla i les dones estan més positivitzades, però potser la Júlia no és la més positiva de totes. El Carles no el deixen malament. No el deixen malament. És un clàssic i foscos, no? És un tio, és molt bon tio, però clar, la Júlia pues, potser espera una altra cosa a la vida. També hi ha una diferència d'edat entre ells, potser està en un moment diferent de la vida, ell ja amb els seus 40 i tants ja vol ser pare sí o sí. L'altra potser la deixa en uns anys, a lo millor vol ser mare, cuidado. Després decideix al final que no, que no, que no, però està allà que a lo millor al final vol ser-ho o no, I el tio és un tio molt positiu i tothom parla molt d'ell i ella també parla molt bé d'ell, la Júlia. Però s'avorreix amb ell. S'avorreixen, doncs no és el que esperen i la Júlia és una miqueta això, no? Fan servir una paraula que m'encanta, que no havia sentit mai, un tastaulletes. Tastaulletes, sí. Ai, em encanta la paraula. No l'havia sentit mai. És això que no... El que està intentant és decidir cap on enfila la seva vida, no? Està intentant decidir-ho també allà. Fa un viatge també. Ella intenta decidir què ha de fer amb la seva vida. Clar, a la força li posa un ultimàtum que dius, ostres, també forçar-la així, però bueno, al final la força de prendre la decisió. I on decideix definitivament que no vol ser mare. I toca l'Eulàlia. Gràcies, Alicia. Que jo el que volia dir des de fa molta estona és que el que sí que trobo que dibuixa molt bé és aquest plantejament de la maternitat que té cadascuna de les dones. La idea de la mare superprotectora i mare per endavant de tot que té la Ivonne, la de que no sap si vol ser mare o no vol ser mare o no vol ser mare de la Júlia, i llavors la Cristina, que tampoc ho acaba de tenir molt clar, però veu que se li passa l'arròs i creu que sí que li agradaria provar-ho. I llavors hi ha una altra familiar, que ara no me'n recordo com es diu. La Ingrid, que vol, però que llavors està afectada i decideix que no podrà tenir. Llavors aquest dibuix de la maternitat des d'aquests diferents punts de vista... Això trobo que és de les coses que sí que estan més ben aprofundides, perquè hi ha moltes coses que les toca molt per sobre, les deixa anar i te les deixa, però aquest sí que l'aborda des de diferents punts de vista i una mica més ben plantejat, crec jo. Sí, això m'ha agradat.
Sí, perquè està la que pot però no vol. La que vol però no pot. Exacte. La que ho ha sigut... La que ho ha sigut incondicionalment, bé, cega i tot. Per davant de tot, havia de ser mare d'aquella nena. Sí, sí. De totes maneres, fixeu-vos que el personatge de la Cristina, tot i que també el toca, diguéssim així, no de refiló, perquè vull dir, té moltes converses i tot plegat, però per la Júlia, la Cristina és, diguéssim, un recurs important en la seva vida, perquè alguna vegada li diu, ells que tu em fas veure les coses, em fas reflexionar, i per la Cristina també li va molt bé la Júlia perquè té un altre caràcter. Per tant, el personatge de la Cristina jo també el trobo bastant verosímil, bastant creïble. I després hi ha l'altre personatge que és l'Horaci. El pintor! El pintor! Aquest és un vividor, perquè és un vividor. És un bon aprofitat. Bueno, però, vaya. Veieu com també... El pintor. Com també li dona... el veu amb un altre i no li diuen a la seva amiga. La deixa anar amb la seva relació. Sí. Que la porti on sigui. No sé, eh? Sí, una mica llet. Bueno, perquè li sap greu, perquè li veu la veu tan il·lusionada que li sap greu que es pensi que es farà amb ella. Però és la seva millor amiga. És la seva millor amiga i la deixa que segueixi i que segueixi que l'acompanya ja. A mi això tampoc m'agrada. A mi això tampoc m'agrada, aquest gest. No m'agrada. Li sap greu desil·lusionar-la. Mira, jo una hòstia ara que després, eh? Hi ha una cosa que no hem parlat i que la voldria introduir, dues coses. Una és el tema de l'ADN, no? L'origen de la vida. El tema de l'ADN, hem parlat bastant de la Rosalind Franklin, de com es va invisibilitzar aquesta dona. Heu parlat de... d'això, de com la Gemma parla de diferents tipus de dona i de com visibilitza les dones, però quan parlem pròpiament de l'ADN, que és una cosa que es tracta molt en tots els aspectes, no? Tant en la història de la Rosalind, però també en la història de la malaltia del Didier i del Jean i després la transmissió a la cosina, no? Que aquí us diré una cosa que a mi també em grinyola després, però hi ha un tema que es parla diverses vegades. De fet, hi ha capítols en què es llegeix exactament aquest tema, que és l'ètica o moralitat de determinats usos que té la genètica, no? Quan diu, per exemple, hi ha un paràgraf, ara no us el diré exactament perquè no en recordo, però diu, i si agafes un nen i li fas un germà perquè tingui els òrgans determinats perquè té tal malaltia? I fins si fas un nen expressament sord perquè els seus pares són sords i així l'adeques al sistema orgànic de la seva família? I si fas un nen... Fins a quin punt la genètica, fins a quin punt podem usar, fins a quin punt és lícit, fins a quin punt... Hi ha tota una sèrie de capítols en les quals, amb converses que fa precisament el Carles amb la Lucía... Júlia. Amb la Júlia, perdó, que ara he fet un canvi de nom, en què parlen de tot això, de tots aquests temes de la ètica, de la genètica, que m'ha semblat molt interessant, no? Perquè... penso que és un altre dels fills que, és veritat el que deia l'Eulàlia, hi ha molts fills que els deixa, no? Que ella va obrint i, per exemple, la Remedios és una de les personatges que és un fill que obre i tampoc ens diu gaire més. Nosaltres som els que busquem a Google, però ho suficient per conèixer. La pensió de la Remedios és el títol de Remedios, no? Deixa el fill o la fotografia de la noia jueva que va acabar el Goebbels fent... com a imatge de la noia perfecta ària, no? També tu deixa ja un fil més que tu vas a Google i ho acabes buscant tu perquè t'interessa. Deixa molts fils oberts. Però aquest de la moralitat, de l'ètica, de la genètica, s'ho recalca moltes vegades. És una de les coses que va al llarg de tota la novel·la, ens ho vas dient diverses vegades. No sé com ho veieu vosaltres, perquè a més és un tema super d'actualitat. Fa 4 dies...
com que als Estats Units està permès, per exemple, els ventres subrogats, no? Recordo que Ciutadans volia que aquí es poguessin fer, no? La política de ventre subrogat, de que poguessis fer tota una sèrie de coses d'aquest tipus que la legislació europea no permet i que, per exemple, als Estats Units es permeten, no? Què us sembla a vosaltres? Sí, jo també ho he de fet, ens fa reflexionar sobre aquest tema dels gens i tot això. Ens fa reflexionar i al final els gens són els que ens defineixen i formen part del nostre arbre genealògic. Vull dir que és una cosa tan delicada, vull dir que perquè es prengui així que la gent pugui triar, això és molt complicat. Clar, suposo que si tu tinguessis un fill amb les condicions que està el Jan i tinguessis un altre germà que li pogués donar no sé què, perquè, clar, no ho sé, però jo ho trobo molt, molt delicat. És un tema que aixeca molta controvèrsia. En bones mans, bé, però mira, no us en recordeu de la pel·lícula Los niños del Brasil, que volien fer nens que tots s'assemblessin a Hitler, no? Clar, la genètica és molt, molt delicada. És un tema que donaria hores i hores per parlar. Sí, l'escriptora ens l'ha anat posant així i ens ha fet reflexionar sobre l'origen de la vida, no? Però que, bueno... De totes maneres... Ho ha passat per sobre, també. De totes maneres, Goita, com també hi ha una part important d'això de la genètica i com actualment a través dels estudis que es fan genètics es pot evitar, diguéssim, malalties. Perquè en aquest cas el Carles doncs, fa l'estudi genètic de totes les dones i sap quines són les portadores d'aquest gen. Correcte. Que provoca. Per tant, això també és important avui en dia. O sigui que per una banda pot ser perjudicial o pot ser diguéssim, monstruós, fins i tot. Depèn de les mans on caigui. Correcte, però per una altra banda també pot ser molt positiu, sí, perquè pots evitar malalties que són degeneratives i fins i tot mortals. Escolta'm, per tant, sí, és cert que és un tema que dona molt, molt, molt per parlar, eh? És un tema molt profund i, a més, és com per investigar si vingués de gust i aprofundir, la qual cosa comportaria, doncs, hores i hores de feina, perquè... Jo tampoc trobo bé aquesta gent que tenen un fill malalt i tenen un altre fill expressament per veure si poden curar el que ja tenen. Vull dir, això, mira, encara, si són dos germans... És que t'hi has de provar. Un té la malaltia i l'altre el pot ajudar, mira, però tenir un fill expressament per solucionar això ho trobo una barbaritat. Sí. Bueno. A vegades em sembla que només amb el cordó umbilical ja es poden tenir moltes cèl·lules mare que poden ajudar a un germà malalt sense que se li hagi de fer extreure cap, no sé, un ronyó o cap cosa en el que ha nascut, diríem. No sé. No sé, és un tema molt delicat, no sé. És un tema molt delicat, que ens hi tindríem que trobar. Molt delicat. Tenen uns valors, tot té uns valors molt... Ens tindríem que trobar. Un fil molt prim, una ratlla molt primeta que vas a un costat o vas a l'altre i està bé i no està bé. Un fil invisible. És que el títol està molt ben trobat perquè a tot arreu hi ha un fil invisible. El que diu el Francesc, que hi ha posat una miqueta d'aquí, una miqueta d'allà, una miqueta d'allà, pues, perquè això, i a més ho ha sabut conjuminar molt bé, la trama està molt ben conjuminada, perquè jo no he notat que quan parlem d'una cosa, sempre hi ha hagut el fil conductor que t'ha portat pel mateix lloc, però sempre enganxant i traient coses noves del tema, de la lectura, del treball. O sigui que he trobat una cosa molt cohesionada, tot i que hi ha hagut tantes petites coses que han fet la novel·la. Ara volia parlar la Carme. Sí, us volia parlar, només una tonta. Està parlant la Carme. La pintora, la Remei Baró, dir-vos que és catalana, eh? Sí. Ella és catalana i va morir a Mèxic perquè va anar cap a l'estranger. Jo trobo que el leitmotiv de que ella introdueixi aquesta pintora és el títol del llibre. És aquesta imatge d'aquesta senyora, que també és una dona, mirant el pentagrama que està bativant d'aquest fil
per unir, sembla que volia unir coses importants, no? Com la Júlia, que ha anat unint coses amb aquest viatge que ha conegut gent i al final s'han trobat. És com si tots tinguéssim uns fils que al final ens trobarem en un moment o altre ens troben, no? Bueno, Carme, si escoltes l'entrevista que ens va enviar l'Alícia, aleshores explica precisament d'on va treure el títol i precisament sí. És d'això, vull dir, d'aquest pentagrama. Clar, perquè sí, és tan important, per la novel·la és important aquesta pintora, i per això deia jo que era una de les dels personatges femenins importants, perquè ella és el transfons de la novel·la, no? De les seves trames. És aquest fil que la Júlia la porta a les arrels, llavors, en fi. No, escolta'm, hi ha un altre personatge que no n'hem parlat i que em sembla molt simpàtic, és la Marí. La cuinera. Hem parlat de cuinetes, vull dir que... La minyona. Sí, la que fa tot. És com una amiga, no? És molt entranyable, sí. Sí, és com una amiga, sí. O de la família, ja. Sí. Però aquesta, la Marí, que fa tants anys que està al servei de la Ivonne, i la idolatra gairebé, vull dir, que se l'estima tant en aquesta senyora, la protegeix tant, perquè és com si fos la seva àvia o la seva mare. És una... Jo vull dir que he trobat aquesta relació també molt, molt tendra, molt, molt afectuosa, sumament afectuosa. M'ha agradat molt aquesta relació, perquè, clar, sí que és una serventa, però esdevé més... És com una amiga. Sí. És més amiga que serventa. Jo li buscava nom per definir-la i no l'he trobat. No, jo buscava... Minyona no ho és. No sé, una... companya, d'alguna manera. Ama de llave. Una companya. No sé com és ama de llaves. Jo crec que és una companya, una amiga, no? Una companya. Home, una amiga... Una amiga que porta tot el tras de la casa i va més enllà. No l'he trobat, no l'he pogut definir amb el meu llenguatge. Com... Una cuidadora de l'ànima i del cos. Sí, bueno. Sí. Podem dir d'Escarràs. Una vegada algun personatge dels que estem aquí va fer d'Escarràs, el que feia tot. Doncs aquesta sí, també podria... Si ella no hi és, és l'ànima de la família, perquè ella fa els llits quan han d'arribar els parents, ha de rentar les estovalles perquè estiguin netes el dia de la festa. Vull dir, és aquella persona que està... És que la Ivonne, amb 100 anys, és quasi una nena ja. I aquesta dona fa una mica de mare, no? Sí. Ah. Bueno, al final, que la novel·la ens... A mi m'ha entretingut. A mi m'ha agradat molt. Des de la primera pàgina em va enganxar. A mi m'ha agradat també que tanca el cercle, o almenys a mi me l'ha tancat molt bé, el cercle de que la besàvia decideixi morir-se quan coneix a la besneta. Perquè aquesta besneta avispada la fa trobar la pau amb si mateixa. Sí. La fa reconèixer la seva realitat, afrontar-la i admetre-la i la deixa morir en pau. I la deixa morir en pau. Jo així ho interpreto, que ella mor en pau perquè aquella nana li fa veure sense complexes. I també està molt bé allò que quan ho han fet tot, quan ho han solucionat tot, la Ivonne s'ha mort. S'ha mort. I l'altra es troba a si mateixa. La una es mor i l'altra sap què vol fer amb la seva vida. Quan troba els seus orígens, sap què vol fer amb la seva vida. Això ho he trobat rodonet. Sí. També té una lògica, que s'ha de morir perquè s'ha de morir. Perquè sí, clar. I també ho he trobat bé, no sé, jo la mort l'accepto molt bé. Va tenir molt sense sort. Tots els descobriments. Ho volia comentar, però, que jo l'he trobat una disfunció amb el fil del guió, i és que si tu tens el Didier, que ja saben que té aquesta malaltia, perquè el Didier la té diagnosticada, i saben quina malaltia és i que, és, com es transmet, com és que el Didier no ho diu mai a tota la resta de família perquè tothom faci aquella prova. O sigui, entenc que pugui haver la por a explicar aquest tipus de malalties, sí. Però quan tens una malaltia d'aquest tipus... El metge suposo que ho ha d'aconsellar, això també, no? El metge... Clar, vull dir, o sigui, el Didier... A veure, que el Jean no ho vol dir a ningú.
que tingui que ser a la metge del Jankin al final digui, escolti, que aquesta malaltia s'han de fer tots vostès la prova perquè ja està bé, perquè això s'ha... Perdona, però és que el Didier és el tiet, és l'oncle gran, que fa molts anys, ja està en cadira de rodes, porta molts anys amb degradació. Com és que la família del Didier no els hi ha dit a tots? Vull dir, aquí hi ha un error de base. Fa molts anys que aquesta família ho havia de saber, que tenien aquesta malaltia i s'havien d'haver fet la prova tots. Sí, però això és una realitat. Que no arriba la Júlia per desembocar-ho tot. És que hi havia unes èpoques que les malalties no es podien dir. Era una vergonya. Estaven a casa. Salir de l'armari. Hi havia també de les famílies. Salir de l'armari. Sí, sí, sí. Perdona, però està posant en risc. És una malaltia. El Didier està posant en risc a la seva filla. Una deshonra. I llavors se les callen. No, no, no. Que ningú digui res. Vull dir... És que tenen un metge de família. Jo crec que també, si hagués estat tan clar, potser el metge també hagués dit la vostra família consanguínia, tots s'han de fer la prova. I no, també trobo que no... És estrany, oi? Aquí li veig una mica de problema, perquè, o sigui, d'acord que el Didier, per exemple, no ho digués o fes saber en grans trets, però, home, a la seva pròpia filla, que a la seva pròpia filla no li digui, no ho sé, m'entens? Vull dir, que no li diguis a la teva filla, fes-te la prova perquè, escolta, no hi ha pot tenir problemes. Jo penso que hi ha un error de base, no?, de que... El Didier ja és una persona molt gran, ja està molt fotuda i sap quina malaltia té. No és una cosa sorpresa, saps? Llavors, aquí veig un error de partida en aquest... O sigui, hi ha algunes coses que em grinyolen, no? I dius, home... Això passa sempre amb la gent anglesa, que els anglesos caminen sempre de puntetes, mai parlen de res, van passar... Sí, sí, jo crec que hi ha... Podria ser una família anglesa també, no hi ha mai res, calladets i va bé, t'haurà passat. Sí, clar. Era això. Francesc, aquí al costat que teniu com la mena de WhatsApp del Jitsi, t'he posat l'adreça del YouTube que vaig fer jo. D'acord, gràcies. Us l'acabo de posar, Modesta, també te l'he posat. No he rebut el correu, Alicia. Doncs te l'he enviat, No m'ha arribat. T'ho torno a enviar, però te l'acabo d'enviar. Bueno, te l'he enviat quan m'ho has dit. Ja, ja. Se m'ho miro jo i vull ensenyar-te tu i tu a vegades no ho puc trobar. A veure, el correu és... A mi m'arriba sempre. Modestalarroba.msn.com. Sí, sí, el tinc bé. Modestalarroba.msn.com. Modesal. Modesal, sí, sí, sí. Doncs te'l torno a enviar, però això... Si m'arriben sempre, Vull dir, el que passa és que aquest l'he perdut no sé com. Doncs, no ho sé, ja te l'acabo de tornar a enviar, suposo que... Que m'arribarà. Una cosa. Però, bueno, l'adreça... És que em comentaven abans que el YouTube que feia jo sobre el llibre, que no li havia funcionat, i us he posat l'adreça una altra vegada aquí al costat, que hi ha com una mena de WhatsApp del Jitsi. Sí. Us he posat l'adreça una altra vegada. Jo una cosa, a part del material que tu ens vas enviar, he vist algun altre vídeo de l'autora que els hi feien entrevistes, i m'ha agradat molt un llibre que han comentat que es diu El rastre brillant del cargol, que parla, el personatge és un noi amb Asperger, però m'ha encantat com ha presentat el llibre, vull dir que pot ser molt interessant. Està dintre del que era la literatura juvenil, però que ella el recomanava per la gent adulta. Però jo sé que he comentat al principi que... A part d'aquests llibres, que això és una saga d'aquesta nena, vull dir... La Carlota. Els llibres de... Que ella diu que la Carlota és ella. Ha dit en les entrevistes que és el seu alter ego, la Carlota. Però bé, que aquest m'ha semblat molt interessant. Sí, però la nota és El rastre del cargol brillant.
perquè diu que passa molt a poc i va deixant un rastre brillant.